Pont del Diable del segle XVII, Pineda de Mar. Remuntant la riera cap amunt, trobem molts vestigis arqueològics i arquitectònics de la cultura i de la vida de la pagesia. Hem sortit de la passera de Cal Ros i al costat de Cal Capità. Hem enfilat cap al Salt de l'Aigua, per la riera de Pineda. És una... mica la seva olor, no? Jo vull ser del color de les muntanyes quan es pon el sol. Ocres verds es fonen dintre dels meus ulls, grisos blaus al sortir la nit. Vull volar com el vent per entre els arbres, com quan s'eixampla sota el meu vestit. Inventar un món com quan érem petits, camuflar-me en les serres de Ferrera on ningú m'espera. Excursió de tarda cap al Sot de l'Aram, el Salt de l'Aigua de Pineda de Mar i la Serra de Rupit, passant per la Barraca de Caçadors.